Lodantes, un programa que, bueno, no farà història. Bona nit i benvingudes a Lodantes, probablement el millor show històric de Sant Boi de Llobregat. Avui, 4 d'abril de 2024, i en directe, quan són les 10:03, des de la caseta de l'Ateneu Santboià. Bona nit, Ricard Ros. Molt bona nit. Què tal? Com va la primavera? Bé, la sang altera. Molt bé. Rosa, molt bona nit. Molt bona nit. Tu ets més d'horari d'hivern o d'estiuen? D'hivern, 100%. Sí? Home, a l'estiu ens podofregim, tio. Sí, a mi m'agrada la llum. Sí, la llum sí, la calor no. Clar, sí. A veure, soc d'estiu abans del canvi del Global Warming. Sí, jo a casa meva ho passo molt malament. Escolta'm, qui és l'espectadora VIP d'aquesta nit? Ho fem cada dia, ho fem, eh? Doncs avui la Marta. Mira. Vinga, perfecte, no? M'ha tocat. Pues sí, aquesta persona tens dret a intervenir quan vulguis, opinar, dir la teva, i entres directament al concurs, no? Vale. Exacte, per guanyar un És que no ho tenia del tot clar. Se m'havia oblidat. Patada a caseta. Per guanyar un vi xalera, perdó, sí. És que un vi que a part de beure és per... xalar! Molt bé, molt bé. Bona nit, Víctor Morcillo. Bona nit, Ricard. No et pregunto res perquè parlo amb tu cada dia. Vale. Digue'm, Ja ho saps, no? d'on ve la gent? Pues la gent ve de casa seva. És que potser ja m'he cansat una mica d'anar... Eliminem aquesta part del programa? Bueno, no, gràcies per venir de casa vostra, i ja està. Molt bé, perfecte. Vull dir, i el que interessa és recordar, i no oblidar de que... On s'està millor que aquí o sigui, millor aquí que a casa. Exacte. Sí, sí. Això sí, l'últim dijous de cada mes, no ho sé tampoc, perquè crec que aquest any... No l'hem fet mai. Crec que no l'hem fet mai, o l'últim dijous de cada mes. Però bueno, si voleu venir ja sabeu que podeu venir, teòricament això, els dijous, a partir de les 9, que obrim les portes, que a les 10 comencem, i si no, us quedeu a casa i ens podeu escoltar per Spotify o iVoox, mirar-nos a YouTube i seguir-nos a Instagram a @lu.lodantes o a X @lodantes i, com li agrada al Ricard per les tietes, també a Facebook, a lodantes.podcast. Increïble. Pues molt bé, tu. Vinga, va. Ara sí, comença Lodantes. L'Odara no, és Lodantes. No ha quedat tan bé com l'altre dia, això, S'ha de provar. Vinga, va. Fa unes setmanes parlàvem de l'origen del nom de Sant Boi i vam dir que avui parlaríem de la cosa que li va donar el primer nom, la fortificació coneguda com el Calau Castiglione, és a dir, que avui parlarem de lo del castell. A casa no, però dalt d'un escenari i amb un micròfon groc a l'alçada dels llavis, som gent de paraula. Uy, de parola soy yo, festella radiofonista. I ara, Antònim Simorra, quant de temps? Ui, tant que se m'ha posat malament. Sí, això ja des de la primera temporada. I el seu germà, el Simònim Simorra. Jo de la meva vida privada no parlo, O sigui, avui m'ha tensat al vostre espai de ràdio gratis perquè no volia confusions amb lo dels sarraïnos. Vaja, però no hi he començat tampoc, Precisament per això te lo dic, perquè abans de començar, una coseta. Recordem als oients que l'Antònim Simorra és expert en filologia catalana. Sí, bueno, he fet un curs de filologia semiàtica amb la Dolors Bramon, que t'explicaré jo una cosa d'aquesta cosa. Endavant, té tot el programa per vostè. Pues con l'usuario comprovar, per la meva part, la exquisida gaudeixo d'una sabidoria
fora de qualsevol sèrie. Sí, ho hem notat abastament. Exactament. Però ens explica això dels sarraïns. Sí, espérate que m'ho tinc apuntat per aquí, que després no me'n recordo de res. Vaja. Si vol ho deixem per un altre No, dia, ja està, ja ho tinc. Mira, és que m'anoto les coses al llibre, saps? Tu eres de los que los pinturrella? Sí, els obleu i tot, Sí? però és que no és el tema, Antònim. No, ja saps que a mi, si me llenças de la llengua... Ja. Fi, el tema, básicamente. El concepte serraí vendria a ser de l'època pues, de Llavontan, no? Com quan ara diu Moro, no? Per tant, se pot establir una clara relació entre el llenguatge i el context cultural de cada moment. Vale. Teoria de merda, també, t'hauria de dir. El que estudia filologia... Ja, però la teoria és de merda. Serraïna. Queda clar, el mot serraí emprat aleshores, que tampoc he dit encara ni quan, era despectiu com ara ho és moro. Sí, però és que ara ve lo màgic. Abans, moro no era despectiu. No? No, perquè només era la definició de les persones que eren de la Mauritània, no? Que abastava con l'actual Algèria i el Marro, no? Però no l'actual Mauritània. Sí, lo veus? Sí. Veus el que te dic? Perquè lo veus, mira com en la vida, I el llenguatge, no? Que s'adonen de la mà per gaudir del privilegi de la fantasia, no? Sí. Si més no és curiós. I serraïns què vol dir? Pues no me la voy a apuntar aquesta, Ostres. Me sap greu, Si vols, mira, deixa'm un moment i després te l'explico i la voy a buscar i te l'explico. Vale, si la troba me la diu, d'acord? Molt bé. Jo segueixo. Sisplau, Ricard. El punt de partida és l'any 711, després de Crist. En aquest moment és quan, pel sud, creuant l'estret de Gibraltar, entren a la península els musulmans i amb relativa rapidesa conquereixen pràcticament tota la península ibèrica. No sabem exactament quan, però uns anys més tard i durant aquest mateix segle VIII es construirà a Sant Boi el castell, exactament on avui hi veiem l'hotel del mateix nom. Aleshores, la península, tota ella, estava sota el domini dels visigots i per unes disputes internes es va liar una grossa tant que va canviar-ho tot. És allò ara de les hòsties que m'agrada a mi? Jo ho dic per obrir la llibreta, no? I anar agafant unes petites pinzellades d'inspiració. Apunti, però ojo que venen molts noms i moltes dades, He sentit dades! Des de la central de dades, just aquí a cau d'orella, teva Ricada s'ha vingut a servir la dada de campanya. Molt bé, ja hi som tots. Doncs au, només hi ha una forma d'arreglar-ho això, i és dir, l'any... 711! Qui va fer el gol 711 de la seva carrera al Camp Nou a la nit del 7 de novembre del 2020? El déu suprem del futbol, Lionel Messi, doblet de l'Argentí 5-2 contra el Betis. I després a patar-ho a l'Imperator. Bé, exacte, però és que això no va enlloc. Bé, l'any sí, deia que l'any 711, a l'estiu a Hispània, la situació era la següent. Després de la mort de Witiza, el rei dels visigots, va ser col·locat al tron de Toledo Rodrigo, pels espanyol parlants. I els partidaris d'Àquila II, això no els va agradar gaire. Així que aquests últims van sol·licitar ajuda al capdil àrab Musa ibn Nusayr, qui va enviar un exèrcit a la península dirigit pel seu lloctinent Tariq ibn Ziyad, que per cert, Janut, els noms també són dades, És que els noms estranys, companya, no els treballem amb aquests tipus de dades, no és el format correcte. Vaja, és que també m'està costant una mica, però bueno, continuem. Roderic i el seu exèrcit caurà a la famosíssima batalla de Guadalete, el mateix any 711. Batalla de Guadalete... Que hi havia una rima fàcil, però no em ve el cap, ara. Sí, tant que no la farem. Tàriq guanya i s'apodera de Toledo. Toledo, Toledo. Això sí que és una bona dada. Qui sembla ser entreajudat pels jueus que, farts de les hostilitats dels dirigents gots, els obren les portes de la ciutat. Així Tàriq s'apropia també de tots els territoris controlats per Roderic. L'any següent, Musa torna veient que aquí havia tret un bon botí amb la idea de conquerir territori. Pacta amb Àquila II, segon, que renuncia a la corona... La pel·lícula, El retorno. I el regne... Hem dit Àquila?
Bueno, renuncia a la corona i al regne i abandona els seus partidaris a canvi, clar, que aquest li tornés els béns que Roderic, que ja estava mort, li havia confiscat. Sí, punt important, Si has de renunciar a alguna cosa, que sigui a canvi de terreno, hòstia, és que és la primera alcaldia, això, també t'ho dic. Ja, perquè em fa l'efecte que segon d'alcadia ja no hi va anar. Però no ens desviem, no ens desviem. En només 14 anys... A 14 anys, de 711 al 725, 711 més 10, 721, més 4, 725, 14, agafa un cagarro i esmorza. No sé si ha quedat clar, però insistim, després de 14 anys, àrabs i berbers van penetrar de forma gradual però ràpida a Hispània. Va ser un passeig, conquerint-la pràcticament sencera i fins i tot travessant els Pirineus. De fet, tampoc van trobar-se massa resistència, tret d'alguns cabuts com els mataronins, que igual els ve d'aquí, que van preferir lluitar contra els musulmans i, clar, els van fulminar. A 1996. 1996, què? No despisti, que estem al segle VIII. La creació de la colla dels capgrossos de Mataró, Dada Castellera. Important, Dada Castell, com parlem de castells. Molt bé. Està ràpid aquí, Janut, Sí, ben buscat. Bueno, va, no us despisteu, sisplau. Barcelona cau fàcilment després d'uns mesos, també Girona, i així successivament fins a culminar-se vora el 725. De fet, la islamització s'entén gràcies a la col·laboració dels que eren aquí, que se n'adonen que està venint una cultura superior i que representa una civilització capdavantera. I els francs, que són els que estan manant a dalt, no els hi posaran fàcil als àrabs. Bueno, ara sembla que tampoc, No, però en aquest cas es succeiran diverses lluites pel territori fins al 801, en què Barcelona deixa d'estar sota control musulmà i ara passa a ser territori dels francs, allò de l'emperador Carlemany, saps? O Lluís el Pietós. I els francs, malgrat lluitar una mica, entren a Barcelona amb la benedicció dels seus senyors, que estaven ja una mica fartets de tant de saqueig i atac dels musulmans. Vale, tot això està molt bé, però i el castell de Sant Boi, què? O sigui, també parlaràs en el següent programa? No, ja vaig. Ara ja estem situats. La llibreta. Si saco la libreta, és per escribir. La llibreta de Bengal, un gran amic meu. Deia que estem situats i per tant podem dir que en algun moment entre l'arribada dels àrabs cap al 714 i el 801 o un pèl més tard... Un pèl més tard, unitat mesurada, indeterminada, rigor lingüístic per quan no tens ni puta idea. Un pèl més tard. Sí, els àrabs es van construir una fortificació i un castell, però importants, com ja hem dit, irreconeixible, com per donar nom al lloc de Sant Boi, és a dir, Alcalà. La llàstima és que no tenim res escrit, però hem d'imaginar que efectivament Sant Boi estava just al territori de frontera força hostil. Masut hostil! 62 vegades internacional amb l'absoluta en el partit oficial. No anava per aquí, deia hostil, de frontera hostil. Això sí, un cop els àrabs es van retirar, la fortalesa es va passar sota control del comtat de Barcelona, que és la forma en què s'organitzaven amb els francs. Així que no està malament tenir sota el teu control l'últim pas fronterer abans de creuar el Llobregat i arribar a la ciutat. O sigui, això què era? Com la franja de Gaza, ara? Bueno, no m'atreviria, perquè no ho sé, però igual és un bon símil. Potser hem de treure'ns al cap la imatge idíl·lica de les termes de ple rendiment i camps de blat i vinyes i la cançó de Gladiator sonant de fons per un lloc erm, abandonat i, en definitiva, ple d'hostilitats durant anys entre uns i altres. De totes maneres, tampoc hem de pensar que s'estaven hostiant tota l'estona. Sí que hi havia ratges, però també s'intercanviaven gallines. Atenció, salta la dada! Cristians i musulmans, abans enemics, ara germans. Exacte, sí. Hi havia conflictes, però també pactes. Sunyer, comte de Barcelona, qui el 911 podria ser que hagués deixat el castell de Sant Boi a la seva esposa Emilda l'any 941. 941. Així és. Com a mostra d'aquest pactisme, Sunyer fa la pau amb el califa de Còrdova i de tots els senyors veïns que depenien d'ell. A canvi, i com a mostra del poder dels àrabs i l'obediència dels catalans, de que aquest anul·lés el matrimoni de la seva filla amb el fill del senyor de Pamplona. I així van passar els anys fins que el 985, el Mansur, el dolent de la pel·lícula. Un de molts, tot homes, Bueno, aquest va saquejar diversos cops la ciutat de Barcelona i queia força malament. De fet, era un gran importador d'esclaus catalans a Còrdova, dels quals deien que feien les delactances dels cordovesos. A saber. Delactances, Sí, a saber, no sé. Ja m'imagino els nostres avantpassats. Delactances. Els cordovesos, no sé jo. Demanant un cafè en castellà. Pues igual sí, però jo crec que anaven una mica més enllà.
La cosa és tant que a Catalunya, Vella, com es coneix la marca que separava els francs de l'Àndalus, es va anar fent forta i afartant d'uns i altres, i aprofitant la seva feblesa, perquè no tot dura 100 anys, es van acabar independitzant, fent forts, guanyant terreny, creant el Regne d'Aragó i finalment expulsant els musulmans ja més tard, al 1000... A 1614! He vist venir l'última dada de la Nita i no l'he pogut deixar escapar. I així ha de ser, Janota. Gràcies per venir, per cert. Res, home. I això, el 1614, l'edicte d'expulsió acaba amb tota aquesta etapa importantíssima de musulmans a Catalunya. I ja està? Sí. Hòstia, o sigui, com t'ho has parat de ràpid això i sense cap bufetada? Bueno, Pues que la puta mierda, tio. O sigui, això que pengeu a Spotify i al YouTube, no? sí, ja li vaig Pues ja m'ho repassaré a veure si realment encara apunta alguna cosa, perquè, mare meva. Bueno, molt bé, no t'oblidis tampoc ni de subscriure't No, ni de sí. donar-li el like, No, sí, claro. Doncs més o menys aquest seria el resum, molt resum, d'aquesta etapa. Lodantes, l'últim dijous de cada mes, en directe des de l'Ateneu Sant Boià. La música ens transporta a altres temps. Guàrdia. Una miqueta, sí. Bueno, ja hem explicat més o menys com ha evolucionat el castell des de l'origen musulmà com a fortificació de defensa fins que aquest passa a mans dels comtes de Barcelona. Això era una zona pràcticament abandonada i si vols guanyar terreny a l'enemic i dominar el territori el que has de fer és anar-te establint. D'aquesta manera s'engega la repoblació del poble. Al 966 veiem notícies de la parròquia dedicada a Sant Baldiri, el que ens indica que ja era territori plenament cristià. I per demostrar-ho, just a la frontera hi planten, junt amb el castell, una església dedicada a Sant Baldiri. És un win-win. La repoblació es va fer, es va fer donant les terres a funcionaris que les exploten i per explotar van entendre fer de senyors en tota regla. I finalment van esdevenir senyors feudals amb tots els seus abusos i poder. Mostra de lo estratègic que era el castell de Sant Boi, sabem que fins i tot el net d'Ermessenda, Ramon Berenguer, fill de Berenguer Ramon, dona a la seva esposa Almodis tot el que va rebre en herència de la seva àvia, que és exactament això. Sembla que tornen les dades a l'80. Així és, Janot, endavant. Però no l'havies acomiadat abans? Endavant, un pasito per l'ante Ermessenda. Sí, dic que endavant amb l'herència Ermessenda. L'herència constant ni més ni menys que de la comtata i la bisbata de Girona, els castells fronterers de Cervera, Tàrrega, Agramonte, Camarasa i Cubelles. A més, les pàries que pagaven els musulmanes a Lleida, 100 mancusos d'or mensuals que pagaven els de Saragossa, l'orina reial i tots els béns d'Ermessenda, els comtats d'Osona i Barcelona. Bueno, i Sant Boi? Llevat de Sant Boia se'l queda Ramon Berenguera. I així és i aquí volíem arribar. La zona de Sant Boi i el castell va esdevenir un lloc estratègic perquè el comte rei fes notar la seva influència per tal de controlar els senyors de la zona que els tenia força revoltats. D'aquesta manera, el castell no va quedar adscrit a cap altre senyor que no fos rei fins al 1232, quan el rei Jaume I, per així guanyar-se la noblesa, li cedeix el castell a Guillem de Llacera i, a més, el privilegi de celebrar mercat i fires. Així és com Guillem passa a ser el senyor del Puig del Castell i comença a estructurar-se el seu domini que passa a dir-se l'Alou. Com ara ha passat Setmana Santa i estem en temporada baixa, i això vol dir viatjar més barat, provarem de trucar a una agència de viatges, un tant particular. De fet, el contacte ens l'ha donat l'Aramis Fuster. Aquí, per cert, tindrem d'aquí uns minuts amb nosaltres. Per tal de fer-nos una volteta per Sant Boi d'aleshores. D'acord? Doncs, sisplau, tenim la trucada ja? Fa to. Donato. Before Travels, la Rosa Chicle, en qui puc ajudar-lo? Bonic nom, tant el seu com el de l'agència. Trucàvem perquè estàvem pensant en fer un viatge. Doncs ha trucat a l'agència de viatges. És un pas molt important. Viatja sol o té família? Família tinc, però anem amb uns amics, posi que som 4. Nens? Animals de companyia? De moment, que jo sàpiga, no. Com se pot imaginar, presa client, l'especialitat de Before Travel són els viatges al passat.
Està interessat en alguna data en concreció? Home, doncs pel 1236 a València, podria ser. A veure, li consulto... Ui, impossible. Un tal Jaume I ho té tot agafat. No sé què, d'una regata i de regar castells... A veure, un segundet. Escolta, i el 711? Ui, 711 me diu ni una galera, me queda, les tinc totes reservades per un tal Tàric. És que deixen molts diners els de l'Aràbia, saps? Ja, sí. I escolti'm, el 1299 a Sant Boi, 1299 a Sant Boi, com ho tenim? Un altre segundet. Sí? Alguna fonda de preferència? Ai, no, mira, un tal Jaume II i la seva cort ho té tot ocupat per no sé què, de cedir la jurisdicció, que diu aquí, aviam, de cedir la jurisdicció del poble, els mercats, controls de pesos... Bueno, si ha viatjat, ja sap com va. Sí, clar. Doncs escolti, no sé, alguna data vistosa, quelcom interessant? A veure, un altre segundet, que ja van 3, Sí. Bueno, Santa Eulàlia, Sant Baldiri, el Cefira ho tenim ple, dissabtes... Ui, millor no anar-hi, Té pinta que hi haurà overbooking. El que està sortint molt aquesta temporada és el paquet reial. Ui, i què inclouria? Mira, t'ho explico. Aquest paquet inclou l'estada de 3 nits amb raïm de mitja pensió i els avistaments d'Alfons X passant en barca per Sant Boi. Ah, interessant. Alfons III de camí a Vilafranca i el de Pere el Cerimoniós signant cartes. Si reserva ara, també li inclou el del seu fill Joan I pujant cap al castell d'anar a Castant i Melons. I això quins anys seria? Ui, és que aquesta informació només me la faciliten en segles, Aviam, serien 13, 14 en concreció. Bueno, concretant, poc. Però aviam, vostè em ven una mica de palla, A mi m'agradaria una mica més de mar, una mica més d'acció. Ja, bueno, aleshores vostè el que vol és el conegut Battle Royale, amb seguro de cancel·lació, Sempre. que inclouria entrada preferent a l'associació de Martí I, no em demanis anar a casp, ¿vale? Que no hi ha connexió, ¿vale? I early access a la visita al castell de Sant Boi amb els pretendent, el successor, el Jaume d'Urgell, Val. que s'hi va estar uns mesos al 1414. Ai, 1411, perdó, és que veus com la informació està una mica confusa. Amb aquest paquet acumula 200 Before Points a la seva targeta client Before Card. Ai, aquest paquet és bo. Inclou que finalment Galceran de Rosanes, senyor del castell, li ha de comunicar al seu amic Jaume d'Urgell que finalment el rei serà Ferran dels Trastàmara? Bueno, no, ho sentim. No treballem aquest tipus de viatges de catàstrofes, Vaja. d'acord? De fet, no li heu fet anar-se a 1416 quan passa Alfons IV pel castell fugint de la pesta, perquè tot aquest producte ja el tenim descatalogat. Doncs vaja. És una pena. Sí, si s'ho contracta tot ara, li podem fer un 10% de descompte en la seva propera compra superior a 10.000 doblons d'or. Déu-n'hi-do. I li acumularem en punts que podrà bescanviar per una liquadora o una raclet. Molt bé, no ho sé, doncs miri, ja ens ho pensarem potser, Estupend. Et puc ajudar alguna coseta més, caballero? No, de fet, moltes gràcies i de cas ja li trucarem. Gràcies per trucar a Before Plavels. Esperem haver resolt els seus dubtes. Ara no pengi, que li faran 3 preguntes sobre l'atenció rebuda. Before Travels, els viatges com antes. Molt bé, gràcies. De res. Lo d'ara no, és lo d'antes. En tots aquests anys, cap al segle XIV, els Iacera s'esveiran amb d'altres nissagues del poder com els Rosanes o els Marc, i el castell anirà canviant de mans com per aquest tal Galceran de Rosanes, que en un moment tan cabdal per Catalunya va arribar a acollir al castell el pretendent del tron a la corona d'Aragó, Jaume d'Urgell,
que va establir la seva cort. A meitat del segle XV, la filla d'aquest, Elionor, es casa amb Ramon de Torrelles i assoleix la senyoria del Puig i l'Alou de Sant Boi. És un personatge tan interessant, polièdric i una mica tan polèmic, que ara sí, no podem fallar perquè volem contactar amb ell. Per tant, donem la benvinguda al podcast a la creadora de la Foumància Radical, amb totes vostès, l'Aramis Fuster. Aquest és un missatge per Sagitari. Paga la mància. Primer avís. Bona nit, Aramis. Gràcies per acompanyar-nos un programa més. Sempre és un plaer buidar-vos les butxaques. L'hem convidat perquè avui ens agradaria que fes allò d'invocar algú a través de la seva Foumància Radical. Més concretament, ens interessaria parlar amb en Joan de Torrelles. Llavors farem un menús 994, no? Sí? Molt bé, voldràs guarnició? Patates? No. Avui tinc xiscles plàsmics i respiracions subprofundes. Si vols sons guturals, té suplement, virotites. Amb xiscles plàsmics i respiracions subprofundes serà suficient. Invoquem com vam fer amb la marquesa de Marianao? Llàstima, perquè els sons guturals són d'escamar-la bicèfala mangines. Però, en fi, ja sabem que sou unes ratetes còsmiques en aquest país, aquesta ciutat, en aquest poble. Marxando, menú número 4, és moment de silenci. En recordeu-vos d'agafar-vos les mans sense tocar-vos les falanges per no bloquejar l'energia digital i no barrejar-la amb la manual. Bé, avui porto un gadget per al meu ritual. Està afinant la màgia. Sí, hola, bona nit. Bona nit, Joan de Torrelles? Sí, Martí Joan Agustí, de Torrelles, López de Correa. Déu-n'hi-do, l'home dels 8 noms. En tinc més, en tinc més. També em pots dir senyor de Sant Boi, de la Roca, de Pedrola, com de Dixia, capità general de l'Armada, però si vols caure'm bé em pots dirigir a mi com a rei dels pirates. Bé, però és que tot i tenir molts nomenaments, vostè no ho era pas de rei. Com que no? No? Perdona, però som el Xixilbucai del regne, rei dels pirates de la Mediterrània, el puto amo, vaja. Ja, hosti. Hòstia, Joan, mira que tens un cognom de merda, però no sé, hòstia, em caus bé. Vamos, jo, és que rei i alcalde emèrit de Sant Boi, va ser un plaer. Fa que que vostè ni rei, ni alcalde, emèrit, ni res. No, perdona, què li vaig ser jo? Qui va decidir marxar? I que no cobria un sou vitalici? Pues blanc en ampolla. Bueno, si em sou vitalici, refereix a la pensió que cobra. Blanc i en ampolla? Semen de beluga. El podeu comprar a la meva botiga online, ara amb un 5% de descompte amb el codi SEMENFOUTOT. Ideal per a mal de celles. Molt bé, gràcies, De res, sempre a punt. Sí, si em permeten, estàvem enmig d'una entrevista. Senyor Joan de Torrelles, tinc entès que la seva fama durant els anys que va viure no va ser la d'una persona gaire amable ni pacífica. Bé saps com és la gent, Sí. Tot és perquè quan encara vivia per aquí, de tant en tant, amb els col·legues aristòcrates d'aquí del Baix Llobregat, anàvem a la capital, a Barcelona, per ocupar-la i trencar-li la cara al conseller Pere Desterrent. I els seus, però res més. No, res. Vull dir que, a més, un intent de cop d'estat al conseller de Cent i atemptar contra els que després seria conseller en cap. És alguna cosa més que res. Va, ja estem amb el revisionisme. El que passa és que el tio era un imbècil provincià, res més. Pensa que això ja era uixer d'armes de l'Alfons V. I vaig acabar sent capità general de l'Armada, així que tan malament no estaria la cosa. Hòstia, digues que sí, Joan, em recordo de Pasqual Maragall, però bueno... és que saps què passa? Aquesta gent d'avui en dia només sap mirar-ho des de la seva moral de porroflauta, saps? I com se separen els valors, hòstia. Empatia és el que us falta. La gastem tota amb vostè, l'empatia. Sí, bueno, jo? Amb tu? Va, escolti, senyor de Torrelles i més coses, vostè
va capitanejar una nau corsària, és correcte? Sí, jo capitanejo el món, saps què vull dir? Sí. No sé ni parlar, M'he posat supernerviós. Però li és igual perquè a vostè li sua tot. Són molts anys. Escolti, i amb aquesta galera, diuen, es va dedicar vostè a saquejar, assassinar, coaccionar, extorsionar i altres coses així una mica reprobables que acaben en A per tota la costa catalana, fins que al final el van enganxar, ja veus tu, a Molins de Rei. Sí, allà a Molins. Bueno, després de fugir, a veure, dues coses. La primera, jo em dedicava al comerç marítim, cosa totalment legítima i marítima. Clar, sí. Una altra cosa és que de vegades hagués d'abordar algun vaixell, saquejar-lo, de el personal per imposar una mica de disciplina, però res, fora de lo normal, ja m'entens. Jo diria que una mica de disciplina... No, un moment, que no he acabat. Hòstia, me cago en dina. La segona, cago en Sant Ulisses i la mare que va parir el Poseidó. Ja se m'ha oblidat. Veus el que passa quan t'interrompen? Veus, Joan, veus el que jo et deia, hòstia, que no tenen valor, que ets maleducat. Sí. Calla, jo m'he equivocat. Ja m'he recordat, escolta un segon. Era jo qui oferia als ports posar una galera escorta per evitar els saquejos. És que no és que se li sembli la veu, sinó que té l'actitud del Pasqual Maragall. Però bueno, escolti'm, o sigui que vostè cobrava per totes dues bandes, no? Sempre això. Home, tu diràs, qui és el capità de l'armada? Uixer i rei dels pirates. Doncs ja està tot dit. Sí, ha quedat clar. Bueno, escolti'm, i a més de tot això va ser conseller de Lucrècia de l'Agno, l'amant d'Alfons V, com diu vostè, Aíxia, en què consistia la seva tasca, per cert? Sí, amant d'Alfons V. Si jo sóc comte de l'illa, de qui collons creus qui és l'amant? Uns malucs que teníeu molt prosciuta. No, prou, fins aquí. Aramis, penja la invocació, que ja hem acabat. Moltes gràcies, Aramis, per venir. El senyor Joan de Torrelles també. Gràcies. Gràcies pels serveis i fins la propera. Lodantes, un programa que, bueno, no farà història. Quina classe, no? Sí, de cop, no? Espera, que parlo. D'acord. Els Torrelles quedaran afablits. I ojo que, segons la historiografia, afablir-se vol dir que van haver de casar la filla amb un no noble, com si això fos pitjor que tot el que va fer en Torrelles. Aquest, el senyor no noble, era un mercader de nom Anton Pelegrí, que ocuparà el castell fins a finals del segle XV. Més tard, que el serà Pelegrí i Torrelles cedeix el castell a la família Cardona. Pelegrí? Sí. Llinatge provinent dels vescomtes d'Osona i vinculat des del segle X al castell de Cardona. El 1571 Joan de Cardona es queda al castell i el 1580 construeix el convent de la Visitació, les restes del qual són el psiquiàtric. A partir d'aquí se succeiran diversos canvis de mans, quedarà a vegades confiscat. El 1650 s'hi instal·larà el mariscal Philippe de la Mothe Houdancourt. No, Houdancourt, veus, és que sabia ho dir bé. Has dit a Houdancourt? Sí, exacte. Amb atribucions... Waterpolista! Aquest Filip tenia atribucions de virrei. Durant la Guerra de Successió, el 1711, passa a mans de Manuela, la filla d'Artal d'Alagó, que es casa amb José de Silva Masibradi, marquès de Santa Cruz, que un cop... No te'ls inventes, oi, els noms? No, són de veritat, però és molt graciós aquest. Masibradi. D'això, que un cop regna Felip V, el que ens cau també, forma part del Consejo Supremo d'Espanya, creat a Viena, i també de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua. Per què es diu Consejo Superior d'Espanya si es crea a Viena? Ja, és que té collons, això. Perquè, a més es crea a Àustria i anaven contra els Àustria, saps? Espanya, tot és Espanya, Madrid és Espanya. Això és com el de la Rambla Rosa, que m'has dit, que tenia dues banderes. Sí. Molt mal de panxa. Tenia l'espanyola i a sobre l'espanyola la d'Israel. Tot perfecte. Genocida sinvergüenzas. Ja un puesto no hi ha Abiertamente genocidet. Pues és un puesto obert al públic. Sí. Bueno, ja ho veieu, que poc o molt i més enllà de les guarreries de l'època, qui vivia al castell era de casa fina, la crema del moment. El tenim aquí i no el valorem prou, i avui ve a explicar-nos coses per puestos més enllà, però molt enllà dels límits de la comarca, i així il·lustrar-nos com s'ho feien tots aquests senyors per demostrar que la tenien ben grossa.
Ell no sé com la té ni ens importa, però és la crema d'aquest podcast. Donem la benvinguda a la cirereta, Víctor Morcillo. Puestos on hi ha coses. Ara puc jo... Aquí ja... Esto és interactiu, la música ara ja... Bueno. Has vist quina intro més guapa que t'he fet? Bueno, a l'alçada de la sintonia, Sí. com sempre, no? Però potser has creat unes expectatives massa altes, diria jo, perquè igual després, bueno, ja veurem. Vale. Però bueno, és que no torna... És que Puestos on hi ha coses, però no torna a ser canon. Si Vale. m'explico, vale? Tot sigui per treure aquest mal regust de boca que ens ha deixat el personatge aquest, el Joan de Torrelles, que ha sigut una mica... Al final, sobretot, és bastant faltón, no? Sí. I per què no millor que per treure aquest mal regust de boca que parlar dels banquets medievals, no? Vinga, home, i tant. Molt original. Hòstia, has vist? Hòstia, quina idea més ben parida, Víctor? Hòstia, Bueno, ja ho sé, ja. Molts estareu preguntant-vos, bueno, i com eren, què menjaven, no? Com es comportaven? Es comportaven com porcs? No ho sé. Bueno, això dic, no? Això diuen, però que no és així, No, bueno, ara ho veurem, ara ho descobrirem. No, endavant. Bueno, Digues. un banquet Sí. era el que vindria a ser un esdeveniment, no? I una manera que tenien els reis, ducs i comtes, per demostrar que tenien, a veure, qui la tenia més grossa. Val? I per tant penseu que allà eren convidats tots els senyors emparentats amb la família reial i els nobles de torn. O sigui, ni t'explico la quantitat de gent. De fet, es diu que el duc Felip III de Borgonya, el 1461, va muntar un que en tots els espais, literalment, posava això una referència històrica, en tots els espais, sales i seients on els convidats podien seure, estaven plenes. Molt bé. Estem parlant de putos castells i putos palaus. És dir, no és tu casa de 50 metres quadrats. No. Vale? No és casa del Ricard Ros un dissabte a les 4 de la matinada. Però allà Déu-n'hi-do encara la gent que hi entra, també, vull dir. Saps? Però de fet, o sigui, el fet és que els banquets aquests, el més graciós de tot és que tenien públic. Què vols dir? Sí. Els paupèrrims vilatans de torn i els burguesos de baixa estofa s'apropaven a treure el nas a observar la jet set del moment i les seves excentricitats. Ah, sí? Sí, clar, home, pensa que no hi havia la indústria de la papilla televisiva, aleshores. La Met Gala medieval. Alguna cosa havien de fer, clar. Bueno, ara... Però vindria a ser ara el mateix, no? Sí, Por perquè ahí, ara no? és més còmode, Molt bé. perquè estàs a casa teva al sofà i ho veus. Sí. Bueno, i recuperant el tema de seure, que a tu deia... t'agrada molt, això. Sí, bueno, estic tot el dia. Sí. Sí. Doncs, evidentment, per seure hi havia jerarquies, no? Sí. L'amfitrió es col·locava al mig de la taula, vale? Era una taula que estava més alçada que la resta de taules que hi hagués a la sala, Sí. i els convidats, amb més de major estatus, Sí. seien amb dos costats d'ell, però només a un costat, val? O sigui, no els dos, sinó... Perquè O sigui, s'havia de com de poder les fer bodes. el dibuix. Sí, exacte, com la... Una mesa presidencial. Això mateix. Correcte, però una mesa reial. el que no he entès és... O sigui, només a un costat, has Com dit? nosaltres, No, com No, sí, nosaltres. només en una cara de la taula. Com nosaltres ara. Clar. Amb dos, sí, com estem nosaltres ara, els que esteu a casa escoltant-ho, doncs us heu d'imaginar que us estem mirant a la cara i davant no tenim a ningú. Com una boda. Sí, correcte! Que no tiene más. Sí. Bueno, vale. No hem canviat tant. Pues ja està. Mira, a taula, ja passem ja de com seien. Vinga. Anem a una altra cosa. A taula, per regla general, hi havia dues estovalles. Una amb tot el luxe que et poguessis imaginar, no? I una altra més estreta perquè et netegessis les mans i la boqueta, que es diu, això sí, que ja al segle XIV, doncs a la corona d'Aragó usaven tovallons per la boca. Mira que fins. Home. Veus? Però hi havia gent una mica estranya. Sí? Aleshores es diu... Bueno, pensa que la gent... O sigui, què passa, No m'ho puc creure. què passa ara amb la gent rica? Que fan coses estranyes, oi? Excèntrics, no? Doncs ara, doncs, hi havia... Sí. Hi havia un... Hi havia el duc de Milà, el Ludovico Sforza. Ludovico, Ludovico Sforza, com... de la Farrina Forza. Bueno, feia lligar els conills, no especifica si vius o morts, als seients perquè els comensals es poguessin netejar còmodament les mans al llom del pobre animal. Esperem que morts, pobres. Sí, però bueno, a veure, friquis a Home, si banda... vius encara, dius... No, és que A l'estem veure, iniciando. però tu ets un conill i estàs allà lligat a una taula i et venen a tocar tots els viejos aquells allà... Pues encara que no et mengen. Bueno, perdó, però és que, vull dir, si No, t'has jo d'aixugar, prefereixo que em mengin, mort. home. És molt Sisplau. més digne.
Però que es posa rigor mortis al cap d'unes hores, segons com. Bueno, perdó. Bueno, friquis de banda, Víctor. Sí, primer, sí, friquis de banda, perquè això era un cas excepcional d'aquest imbècil. Sí? Bueno. Tenia pinta de... Amb això té pinta de ser-ho. Bueno, primer estovalles de taula i després, per netejar-se, estem parlant, feien servir recipients aiguamants, amb aigua de roses, vull dir, no us creiéssiu. Sí, perquè pensa que s'havien de rentar, o sigui, era per rentar-se cada cop que volien agafar una copa, per exemple, perquè aleshores, entonces, les copes es compartien. Un detall, un detall. Vale? Però clar, pel que fa als coberts, només existien el que són les culleres i els ganivets, perquè fins al Renaixement no es va saber que era una forquilla. I per tant, menjaven tot amb les mans, a no ser que fossin sopes. Vale? Però, ojo, perquè a Castella... T'anava a fer una pregunta, però dic, és igual, perquè igual no se la sap. Vale. Perquè a Castella la pots preguntar i li diré al Simorra que la vagi a buscar, també t'ho dic. Se m'ha oblidat. A Castella existia el Código Legal de les partides, segurament també fet a Viena, on especificava que el menjar s'havia d'agafar amb 2 o 3 dits, 2 o 3. Pinceta, la pinceta. Sí. Som uns burros, però per 2 o 3 dits, Però això sí, unes vaixelles, quines vaixelles, tu, de plata, daurada o blanca cap amunt. Clar, que era una cosa d'aquestes per ostentar. I, de fet, hi havia qui les tenia exposades a vitrines i perquè, tal, quan vinguessin els convidats, doncs, ho flipessin molt fort, no? Jo m'estic recordant a casa de la meva iaia tot això també, Una pregunta, i no, la porcellana no hi era encara, o com no es treballava? Es treballava tot el que paguessis... O sigui, no només plata i or, o sigui, plata, també hi havia ceràmica així com... No, era ceràmica, però amb els acabados... Però xula, no la del... Claro, no l'alfarero de tu casa. Clar, hi havia no sé quin rei era que tenia com un 30% de la seva vaixella d'or. Oh, bueno. Sí, bueno. 30%. Sí, 30%. Dana! Se m'havia escapat aquesta dada. Disculpeu, companys, des del centre de dades. Ja estava tornant cap a casa, vostè, Bueno, i tot això com es servia, no? I el servei? Doncs mira, el servei el dirigia un majordom, que solia ser un noble. Sí? Mira. I tenien doncs, una gent anomenada copers, que sabien la beguda, els escuders pel prat i els trinxadors per tallar la carn i els peixadors, pues... Los cortadores de jamón. Aquests eren els Això és igual que les bodes. Aquests eren els jamoners. Bueno, hi havia molt de menjar en un banquet o... Es dividien en 3 o 4 serveis. Sí. Vale? Els 3 o 4 serveis vindria a ser el que avui entenem per entrants, primers, segons, postres, no? Sí. A Itàlia, però, com eren més xulos, italiano, aquesta cosa, no? Giancarlo Pavarotti, otro día vinere, hoy no. Hoy no me pagui, hoy no veni. Abullo, oggi. La pela és la pela, Giancarlo. No, una monisca. Bueno, a Itàlia els semblava un poc i algun que altre doncs, feia fins a 10 serveis. I cada servei, doncs, evidentment, hi havia més plats, però això era també per... Faig més serveis, em trec la xorra. Sí, jo hago más que tu, ¿vale? Aquests serveis es componien de diversos plats. I després es posava al mig i la penya agafava el que volia. Hi ha un rècord, que és el nostre amic, que ja ho explicava abans, el Ludovico. Sí, el rècord almenys és abans fins al segle XVI. Després El Cicolo. No, Ludovico no. L'altre home, el Felipe III de Borgonya, que va arribar a posar 44 plats diferents. Hòstia, tu. Hosti. Déu-n'hi-do. Primer se servia la fruita i la verdura de temporada, després el brou, han acabat les carns, i que només les carns de caça en ocasions especials, i si no hi ha després, doncs, l'aviram, carns vermelles i tal. Tot acompanyada de salsetes fetes amb espècies, que poder ser les més exòtiques possibles, perquè novament gallegem una mica més i més exòtica, no? Per beure vi, especiat o no, birra, sidra i hidromiel. Menú degustación. Absolutament. Sí. A mi m'està entrant molta gana, perquè no he sopat. Ja, jo, mira, m'agradaria teletransportar-me a veure què estava allà. Ui, és que vull veure-ho. El proper dia et portes un bocata, també. Sí. És que són hores una mica tard. L'altre dia vaig anar a una boda d'aquest... 44 plats. Medieval. Una mica medieval, amb un conill penjat a la... Bueno, hi havia coses rares. Vaig menjar un estofat molt bo, eren uns raveros molt guai. Bueno, ja, és que si us explico... Sí, bueno, no parlis de menjar, sisplau. Tinc molta gana. Bueno, amb la cosa que... Ens havíem quedat amb l'hidromel i que sí, això, havíem acabat m'ha amb vingut les per això, begudes. perquè vaig tastar d'hidromel, molt bona. En sèrio? Està bo? Sí, molt bona. Sí? Ah, sí, de normal?
Diu la... Aportació de la oient VIP. Sí, exacte, la Marta, que és la dit, diu que a Sí. Portugal es veu molt. Es veu molt l'hidromiel, L'hidromiel es veu molt a Portugal. Que cutres. Escolti, Hola. quin ataque. Dices tu a Portugal. No, està bo, està bo. Quina faltada. Bueno, Ja, és que només es falta França, Portugal no. clar, i estan al costat. Portugal mola. Pot faltar també França. Portugal està millor que aquí, o sigui, En calla la Portugal boca. se hace buen teatro. Teatro bueno. Solo va. Bueno, els serveis, com aquesta secció, cada cop eren més llargues. Vinga, va, seguim. I a partir del segle XIV i XV van començar a introduir els intermedis entre serveis. Vull No, dir, mira. ja feies tot el Entre dia. actos. Perquè si t'han de fotre 44 plats i a sobre hi ha intermitjos, sí. No, home, jo crec que serà 44 amb intermitjos, no? Bueno, clar, per això t'estic dient, si a sobre foten 44 Ser plats. un- Entre plat i plat et servien una coseta allò Sí, perquè et un distreguis. gram de raïm o així. Pot ser. Un gra de raïm. Bueno, el que feien era anunciar a tocs de fanfàrria Mira. i pues, feien... Pues, Espera. molt bé. Feien, bueno, ho anunciaven i el que feien pues, era el que els donés la puta gana. Feien teatre, cantaven, normalment eren representacions de les seves fites bèl·liques, perquè tornem a lo mateix, aviam qui la té més grossa. I, bueno, per anar acabant per fi, això com a anècdota final d'aquestes coses i per a deixar-ho en alt, saps? Se diu que l'amant d'Isabel I d'Anglaterra, per agasajar-la i conquistar-la, va fotre un banquet en el seu honor que va durar 19 putos dies. Sí, m'agrada. 19 dies, I sabeu què van menjar? Ai, Delícies tan selectes com vòmit de balena és que pobre. o estómac assecat d'esturió. Hòstia, tio. I aquí ho deixo amb aquesta... Si us havíeu tret el regustet de boca del Torrelles, pues ara us el torneu a menjar. Gràcies, Víctor. De res, un plaer. Moltíssimes gràcies. Lo d'ara no, és lo d'antes. Bé, doncs després d'aquesta lliçó magistral ben poca cosa queda per dir. La vida al castell continuaria més enllà del segle XVIII, a la Guerra del Francès, de la qual vam parlar i, com ja ho sabeu, l'any no el citaré, va servir com a base militar. Més tard, a les guerres carlines, tindrà el mateix protagonisme, més o menys, fins que arriben les desamortitzacions i la família guapa del Santa Cruz el recupera juntament amb el convent situat a l'hospital psiquiàtric i tal. Aquests seran qui es vendran al convent al pare Benito Meni i que, bueno, això ja sabem com s'acaba, i també, però, es venen al castell que estava fet una santíssima merda perquè ningú se'n va cuidar i d'altres terrenys perquè no els donaven prou rendiment. Dinerets, vaja. És així com la família Ramon se'l compra, que eren burgesos, De fet, se'n feien càrrec ells del castell i amb la compra el converteixen en una residència d'estiuets i el tindran en propietat durant uns 80 anys, fins que finalment l'any 1962 acaba inaugurant-se l'hotel, concretament el 28 d'abril, i a més es reurbanitza tota la part exterior, que és com la coneixem ara, amb El pisos. minigolf aquell i això. Sí, aquestes coses. Va, a tot això del castell, com era, no n'hem parlat. Poc en podem dir perquè el que queda està sota els murs de l'actual hotel. Hem trobat alguna imatge, que, bueno, una mica es veu. Us la compartim a xarxes i ens feu like per saber que heu arribat bé a casa. I el que diuen... Està allà sota la discoteca aquella. Sí, exacte. Aquell infern. No, molt clar, de debò, molt clar no està el que hi ha, el que arriba a haver-hi. Però si hi ha alguna cosa, està doncs sota, perquè ja en el seu moment, quan aquell senyor es va fer la casa d'estiuets, doncs ja ho va fer ho va com Va dir tapar. tapa. Se diuen que los fonamentos. Exacte. Bé, el que deia, Sí. perquè us feu una mica una idea, el castell de Sant Boi s'assembla al castell de Cornellà bastant. No, sí, home, no, sí, acaba el programa així, parlant de Cornellà, collons, tio, mira, és que me cago en la... O el del Papiol, també. El Papiol. Però s'assembla més al de Cornellà. El de Castelldefels, o el de Gavà, o el de no sé què. Pallejar. Bueno, Home, perdoni com per acabar de- així. I de fet anem en mal en pitjor, perquè és que hem perdut massa temps i hem anat massa lents, així que avui ens patem el concurs. No hi haurà concurs. Tenim aquí un vi preciós, xalera, per salar, a part de per beure. Sí, el vi xalera se l'emportarà l'espectadora de dit, que és la Marta. Que és un, Sí. és un dels privilegis, no? De Exacte. ser VIP. Molt bé.
Enhorabona! Perfecte, perfecte. Pues res, tu. Marxem? Pues adéu. Clar, fota-li. Pues com s'acaba això? Has de saltar aquella i posar l'altra. Fem-ho ja, directament. Vinga, marxem ja. Però i fins aquí el programa d'avui. Un plaer compartir aquesta estona amb totes vosaltres. Moltíssimes gràcies per escoltar aquest show històric i per venir a veure'ns en directe. Un aplaudiment per vosaltres. I gràcies a aquest meravellós equip. Avui a la barra l'Ateneu Sant Boià, la Laura, el Gambes, el Ricard Rosa, el comandament sonor, la Rosa Toca i Víctor Morcillo, la tonteria, i qui us dona la tabarra, Ricard Fonte. Bueno, moltes gràcies i recordeu que ens podeu gaudir a través de Spotify, iVoox i YouTube buscant-nos a Ludantes a X, @Ludantes _ o a Instagram @lu.dantes i a _ i a Facebook ludantes.podcast, collons. I si us ve de gust, comenteu la jugada, veniu en directe al proper programa, compartiu, jo què sé, feu el que vulgueu. Moltes gràcies a tots els que heu vingut. Bona nit i ferro a Sant Boi. I gràcies a aquells també que ens escolteu en gravat. Ens veiem als carrers. Ens escoltem l'últim dijous de cada mes. aquí a la caseta l'Ateneu Sant Boià amb Ludantes. Molt bona nit i... Amunt el baix!